tu, criatura insignificant, què et penses que fas? Triangle d'energia mortal! Foc! Aquesta energia! És l'energia d'en Tenshin! En Tenshin, Nara! Lluita contra en Cèl·lula! Què feu aquí? Toqueu el dos, vinga! Com vas espavilat! Foc! Saps volar? Ho provaré. Foc! Prou, atura't, Tenshin! Si continues emetent energia, d'aquesta manera no podràs resistir i moriràs! En Cèl·lula finalment ha aconseguit d'absorbir l'A-17. Foc! T'has d'aturar, Tenshin!